Al Servei de Pediatria de l'Hospital Josep Trueta de Girona veiem des de la patologia més freqüent fins a la més complexa, ja que disposem de totes les especialitats pediàtriques a excepció d'oncohematologia, que és l'única rotació obligatòria que fem fora del nostre centre. Per altra banda, disposem de 6 mesos de rotació externa a disposició de cada resident. El tamany d'aquest hospital fa que el dia a dia transcorri en un ambient molt familiar, ja que hi ha un contacte molt estret entre adjunts, residents, equip d'infermeria i auxiliars. Per altra banda, disposem d'un grup d'investigació consolidat que permet donar resposta a les inquietuds de recerca de cada resident i tenim la possibilitat d'assistir a un congrés de forma anual. La meva companya us espera a urgències. Hola, benvingudes! Aquestes són les urgències de pediatria que han estat recentment reformades i separades de les urgències d'adults. Aquí rebem pacients de tot tipus de complexitat, ja que som centre de referència de la província de Girona. També tenim un calendari docent molt actiu amb simulacions mensuals on podem posar en pràctica els nostres coneixements. També, d'altra banda, podem realitzar multitud de tècniques com ara sedacions, puncions lumbars o l'estabilització inicial del pacient greu, ja que disposem d'un box de crítics on el resident participa de forma activa. Si em seguiu, coneixereu el meu company. Com podeu veure, en aquest hospital tenim una unitat de cures intensives mixtos, tant pediàtrics com neonatal. Aquí tenim tot tipus de patologia del nen crític, des del nen respiratori al politrauma. I al neonatal tenim qualsevol edat gestacional i tenim teràpia en hipotèrmia. D'altra banda, la mida d'aquest servei i el nombre de residents fa possible que la vostra formació en les diferents tècniques sigui l'adequada per al vostre desenvolupament professional. Us esperem a Girona.